Tevisama 2016 arranca aquest dilluns en una edició en la qual les empreses han dipositat grans esperances a tancar negoci. El sector ceràmic espanyol, taulell, esmalts i maquinària ceràmica arriba a aquesta edició amb els deures fets. La Generalitat porta més de 3.500 nous ordinadors a les aules de la comunitat per a cobrir les necessitats de l'àrea educativa. El conseller d'Economia Sostenible, Rafa Climent, anuncia que Economia Sostenible destinarà 7,4 milions d'euros a ajudes a la internacionalització de les empreses de la comunitat valenciana. València Turisme promociona l'oferta turística i esportiva en la volta ciclista a la comunitat valenciana. La carrera començarà el 3 de febrer des de Benicàssim i finalitzarà el 7 de febrer a València amb la participació de 24 equips. La ciutat de Vila Real consolidarà el seu lideratge en mediació amb la primera escola de mediació policial de Livaspe a la comunitat. Benvinguts a l'informatiu de TV4, la seva televisió de proximitat. Cevisama 2016 arrenca aquest dilluns en una edició en la qual les empreses han dipositat grans esperances a tancar negoci i llançar certitud enmig d'una conjuntura que s'ompli d'incògnites dins i fora d'Espanya. El sector ceràmic espanyol, taulell, esmalts i maquinària ceràmica arriba a aquesta edició amb els deures fets i amb la necessitat de seguir reforçant el seu posicionament en els mercats exteriors. El mercat nacional comença a despertar de la seva letargia, però encara es tracta d'una demanda molt discreta. L'augment de les exportacions, prop del 6% entre gener i novembre de 2015, i la pau social són dos dels avals que esgrimeix el taulell en aquesta fira per a insuflar confiança en els seus clients internacionals. Aquesta setmana passada es va tancar in extremis un preacord del nou conveni col·lectiu que evita la protesta sindical prevista per al dia de la inauguració i segella dos anys de seguretat en el terreny laboral. No ha sigut un acord fàcil, atès que tant empresaris com treballadors es van quedar amb la sensació d'haver-se dit en punts importants, però es va prevaldre el bé comú sobre el de part i el taulell espanyol és avui més estable que ho era fa només unes setmanes. Més coses. El president de la Generalitat, Ximo Puig, marca com a prioritat del Consell recuperar l'orgull dels valencians i alçar la hipoteca reputacional de la comunitat. Puig ha incidit en tots els valors que representen la comunitat en la seva visita a la Fira Gastronòmica de la Carxofa de Benicarlo, on ha declarat que precisament la comunitat és el treball dels agricultors per a fer els millors productes. Tradició i modernitat és l'essència de Benicarló, una ciutat amb barrels profundes però que amb la seva visió i perspectiva basada en la modernització ha sigut capaç de convertir aquesta localitat en un lloc on gaudir d'una vida digna amb treball i benestar. Després de la visita institucional a l'Ajuntament, el molt honorable president Ximo Puig ha assistit a la inauguració de la Fira Gastronòmica de la Carxofa de Benicarló on el president ha insistit en la necessitat d'ajudar al sector agrari a modernitzar-se i crear un pla agroalimentari valencià acordat des del sector públic i privat. El que hi ha que fer és ajudar al sector agrari a modernitzar-se i a treure el major valor afegit possible. Així hi ha una cooperativa molt important, hi ha també persones directament que estan fent la seva comercialització, però el que és fonamental és que hi hagi un pla agroalimentari valencià i això és el que farà, el que farà en el sector la Comitat Valenciana, perquè nosaltres estem per la cogestió, cogestió sector públic, sector privat. Els prioritaris, els que tenen que anar avançant més perquè són els que tenen que orientar el futur, des lògucs són els propis responsables del sector. El president ha valorat la carxofa de Benicarló com un símbol de treball de la terra, on tradició i modernitat s'agafen de la mà i un bon exemple de que el món agrari també és present i actual. Més coses. La Generalitat començarà la distribució de 13.510 nous ordinadors als centres educatius de la comunitat valenciana a la fi de renovar l'equipament informàtic i cobrir les necessitats formatives de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport. Amb un pressupost de 7,2 milions d'euros, el nou equipament informàtic començarà a arribar a les aules de la comunitat al principi d'este mes de febrer. Consisteix en 13.510 nous ordinadors als quals cal afegir 425 servidors per aules de primària i secundària. Per al director general de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions, Vicente Aguiló, amb aquest procés pretenen posar en dia l'equipament obsolet existent als centres educatius de la comunitat per a fer front als nous requeriments tècnics que l'educació necessita en l'actual societat digital del segle XXI. El director general de Política Educativa, Jaume Fullana, ha afegit que aquesta renovació d'ordinadors respon a la voluntat del govern valencià de reconstruir l'educació i ha recordat que bona part dels ordinadors que es retiren ara ja tenien quasi una dècada d'antiguitat. Dels 13.510 ordinadors, 4.600 són ordinadors bàsics coneguts com a clients eugers que aniran destinats fonamentalment a aules de primària. El model de clients eugers implantat en el sistema educatiu valencià permet a un únic ordinador assumir el treball de l'aula i actuar com a servidor de manera que executa les aplicacions i permet a altres ordinadors funcionar com a clients lleugers, utilitzant els mínims recursos. La resta es divideix entre els 5.750 ordinadors de sobretaula que aniran destinats principalment a secundària i els 3.000 assignats a formació professional. I els experts en Mediació que van participar en la taula redona organitzada per la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives han coincidit en la necessitat que s'impulse una llei valenciana en aquesta matèria que permet assumir aquesta forma d'actuar com a estratègia tècnica i política davant de situacions de fractura social, assajament escolar, racisme o violència masclista entre unes altres. Aquesta ha sigut la conclusió principal de la jornada Tots per la Mediació, organitzada per la Direcció General General d'Inclusió que la seva titular, Elena Ferrando, ha manifestat el compromís de la Conselleria amb aquesta forma d'actuar. En aquest sentit, Ferrando ha fet patent el seu compromís amb la conclusió d'aquesta jornada, en la qual han participat més de 100 experts en la matèria i ha assenyalat que el seu departament ho traslladarà a la Comissió Delegada del Consell d'Inclusió i Drets Socials, que és l'encarregada de coordinar transversalment tots aquells assumptes de caràcter social que afecten a la vida de les persones. Ferrando ha destacat la importància de la mediació en àmbits com l'educatiu, on és necessari utilitzar estratègies en aquest sentit, com la fórmula per a la resolució de conflictes, com l'assetjament escolar, i en el sanitari, on aquesta és una tècnica necessària per aconseguir que la salut arribi a totes les persones més vulnerables. Més coses. El conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerci, Treball, Rafa Climent, ha anunciat que la Conselleria d'Economia Sostenible destinarà en 2016 un total de 7,4 milions d'euros a ajudes a la internacionalització. Amb aquest pressupost, a detallat, recolzaran la participació de les empreses en fires internacionals, les estratègies de marca i comunicació, la participació en contractació pública internacional i fins a la contractació de personal expert en... En exportació. Així mateix, ha explicat que en matèria d'internacionalització des de la Conselleria ofereixen a les empreses recolzament estratègic en els mercats exteriors a través d'una ampla xarxa exterior present en més de 20 països. Així mateix, estan reforçant aquesta xarxa de suport i les empreses compten des del mes de gener amb oficina a Sud-àfrica i pròximament a Mèxic i amb agents en mercats com Malàcia, Indonèsia, Austràlia i països nòrdics. Climent s'ha manifestat estat així durant la seva visita a les empreses jogueteres de la comunitat valenciana que participen en la Fina Internacional del Joguet que se celebra en Nuremberg fins a aquest dilluns. Un aparador de les novetats i tendències del joguet amb una superfície de 170.000 metres. La comunitat valenciana és, una i més, l'autonomia amb més empreses expositores en aquest important esdeveniment amb el 41% de les empreses espanyoles presents en el mateix, ja que de les 124 4 empreses espanyoles que participen 51 són de la comunitat. Canviem d'assumpte i parem molta atenció perquè els comptes dels valencians amb la Direcció General de Trànsit sembla que no quadren. Els comptes no deixen lloc a dubtes. Hi ha més de 2 milions de multes impagades acumulades fins a novembre de 2015, últim mes del que es tenen dades. Sancions per excés de velocitat, per viatjar sense cinturó, per donar positiu en alcoholèmia o drogues o per qualsevol altra infracció que els conductors de la comunitat valenciana han decidit no pagar. Almenys no immediatament. En la província de València és on més morosos es concentren. En concret, 929.992 multes quedaven sense abonar el tancament del balanç d'aquest mes col·locant-se com la quarta de tota Espanya. L'índex de multa per vehicle a València se situa en 0,56 sancions per vehicles. No obstant això, lluny queda de la província més sancionadora, Huesca, on l'índex és d'1,7 multes per cada automòbil. València té un parc mòbil d'1.600.000 vehicles. Comptant una sanció per cadascun, el 57% d'ells tindria comptes pendents amb la DGT. I és que la mitjana temporal que tarda un ciutadà a abonar una sanció, així, és de 194,1 dies, és a dir, més de 6 mesos convertint-se en la sisena província que més es demora. Per la seva banda, a Castelló el nombre total de multes impagades és de 392.869. Els castellonens tarden una mitjana de 149,9 dies a reemborsar les penes de tràfic. La Diputació de València ha acollit la presentació de la Volta a la Comunitat Valenciana 2016 Banc de Sabadell, que torna després de 8 edicions sense celebrar-se i arrenca el 3 de febrer en Benicàssim i acabarà el 7 de febrer en la ciutat de València amb un circuit urbà. La diputada de Turisme, Pilar Moncho i la diputada de Joventut, Esports i Igualtat, Isabel García, han presidit l'acte. Segons Moncho, la nova marca turística de la província, València Turisme, estarà present en totes les etapes de la volta per a promocionar les nostres terres i el nostre paisatge com un territori d'acolliment que ofereix una àmplia gamma de possibilitats per als visitants. La diputada de Joventut, Esports i Igualtat ha ressaltat l'aposta decidida que realitzen per l'esport des de la institució provincial provincial, tant popular com d'èlit. El recorregut total de la volta ciclista de la comunitat valenciana s'ha dividit en cinc etapes repartides en les províncies de València, Alacant i Castelló. La primera etapa prevista per al 3 de febrer començarà a Benicàssim i finalitzarà en Oropesa. La segona continuarà per la província de Castelló i arribarà a Fredes, a la pobla de Benifassar, el 4 de febrer. La tercera anirà per la província de València des de segon fins a Alzira, el 5 de febrer. La quarta la quarta es disputarà a Alacant des d'Oriola fins a Xorre de Catí el 6 de febrer i la cinquena prova serà en la ciutat de València amb un circuit urbà el 6 de febrer. En la volta està confirmada la participació de 192 corredors de 24 equips de diferents nacionalitats. Sempre resulta gratificant haver complir un somni i més si se tracta d'un somni perseguit durant tantos anys com la recuperació de la clàssica ronda, la volta a la comunitat valenciana. Es nuestro compromiso y vocación fomentar la práctica deportiva y, en este caso, la del ciclismo en particular, dando todo nuestro apoyo a la serpiente multicolor de la Volta a la Comunidad Valenciana 2016, Gran Premio Sabadell, que se celebrará del 3 al 7 de febrero. Tras ocho años sin celebrarse, la prueba vuelve con la máxima expresión y contará con cinco etapas en su recorrido, dos de las cuales pasarán por nuestra provincia. La etapa tres de sagunto, alfira y la quinta y última que se disputará en la ciudad de valencia mostrando al exterior y a cuantos nos visitan lo mejor de nuestras tierras y su gente lo que convierte en esta, esta prueba en una excelente oportunidad para difundir la imagen de nuestros municipios promocionando el turismo de interior y su privilegiada climatología. no me queda más que invitar a todos los aficionados y las aficionadas y al público en general a disfrutar de esta cita deportiva que nos permitirá comprobar igual que ocurrió con la vuelta ciclista a la provincia la gran afición y el interés que este deporte despierta en todos los rincones valencianos. Seguim parlant de la Diputació de València perquè la institució atendrà més usuaris després de la modificació dels requisits que marcaven el perfil de les persones que podien sol·licitar el servei de teleassistència fins al moment. Este ha sigut un dels punts de l'ordre del dia del ple de la Diputació i va afectar directament a la vida de centenars de ciutadans majors de 65 anys que viuen sols o amb persones d'edat similar o problemes de salut i que es van assumar al col·lectiu d'usuaris que gràcies a la teleassistència mantenen la seva independència en les seues llars amb la tranquil·litat d'estar atesos. En modificar els requisits, baixant en 5 anys el límit d'edat per a poder sol·licitar aquest servei i augmentant la quantia de la renda que perceben, es va aconseguir arribar a més població i que aquest servei siga, a més d'una prestació com a últim recurs, davant l'alternativa dels ingressos en residències o viure amb familiars. Un recurs preventiu consentent en altres països. Els punts que s'han modificat i amb els quals es va ampliar el nombre de destinataris responen al fet que els sol·licitants tinguen més de 65 anys en comptes de 70, com en les bases anteriors, o 60 anys si té alguna discapacitat superior al 65%. D'altra banda, quedaran excloses les persones que perceben la quantitat que iguale o supere dues vegades el valor de l'IPREM anual, per la qual cosa s'augmenta en prop de 3.000 euros la renda màxima que deixava fora de l'oportunitat de sol·licitar la teleassistència a un percentatge de la població de major d'edat. D'altra banda, s'especifica que s'atendrà amb prioritat en igualtat de puntuació a les persones amb menors ingressos econòmics. Es tracta no solament d'atendre les peticions cursades dels desajuntaments sense generar llistes d'espera sinó per aconseguir l'objectiu d'ampliar la cobertura del programa per aconseguir a un major nombre de ciutadans valorant el seu caràcter preventiu i l'alt rendiment social que aporta en proporcionar seguretat i qualitat de vida a les persones majors afavorint la seva permanència en el propi domicili. Més coses. La Diputació de Castelló avança en la coordinació amb els ajuntaments de la província contra les plagues de mosquits i imparteix aquest dilluns 1 de febrer un curs formatiu dirigit específicament a la Comissió Tècnica de Seguiment de la Plaga de Mosquits per a determinar els criteris a l'hora de tramitar les contractacions en tractaments en tots els municipis. D'aquesta manera, amb aquest curs sobre la redacció de plecs tècnics i administratius en el cas específic de mosquits vectors, es pretén unificar la forma administrativa administrativa que segueixen tots els pobles per a facilitar després el procés d'ajudes de la Diputació als pobles. El diputat de Desenvolupament Sostenible, Mario García, ha explicat que aquesta trobada al que estan convocats els tècnics dels 13 ajuntaments que compten amb personal específic per a aquesta qüestió servirà per anar tots a una i evitar que cada ajuntament actuï d'una forma diferent. La comissió tècnica de seguiment està integrada per tècnics de 13 ajuntaments de la província. El seu perfil respon a la voluntat del govern provincial de fer partícips als ajuntaments de cada pas que es done a l'hora de coordinar tots els esforços contra l'aparició de plagues en els pròxims mesos. És precisament per això que formen part d'aquesta comissió els tècnics municipals especialitzats amb els quals compten els següents municipis. Alcalà de Xivert, l'Alcora, Almasora, Benicarló, Benicàssim, Borriana, Castelló, Nules, Orpesa, Peñiscola, Torreblanca, Vilareal i Vinaròs. També s'ha convidat a formar part d'aquest grup a un tècnic de la Mancomunitat del riu Millars. Obrim pàgina de successos. Un curt circuit va provocar el passat divendres al migdia un incendi al carrer Echegaray de Castelló, just on es troba la perruqueria del company de TV4, Juan Miguel Martínez. Les flames es van iniciar en l'aparador del local i l'escandalós foc va calcinar uns panells de fusta, cables, cartes publicitaris i productes inflamables per al cabell. La ràpida actuació de la policia local i els bombers que van sufocar les flames amb espuma va evitar que l'incendi sense es propagarà per tot el negoci i no va ser necessari desallotjar l'edifici. El foc afortunadament no va causar danys personals. Parlem ja de Vilarreal perquè l'Institut Valencià de Seguretat Pública i Emergències, l'IVASPE, la principal institució de formació de seguretat en l'àmbit autonòmic, crearà a la ciutat la primera escola de mediació policial de la comunitat. Aquest ha sigut un dels temes abordats en la reunió entre l'alcalde, José Benlloc, i el director general de l'Agència de Seguretat i Resposta davant d'Emergències, José María Ángel. L'escola suposarà crear a Vilarreal una extensió permanent de l'IVASPE especialitzada en mediació, una matèria en la qual la policia de la ciutat és un referent internacional. Segons l'alcalde José Benlloc, Vila Real, a través de la seva policia local, és una potència mundial en mediació, en resoldre conflictes entre els veïns a través de la conciliació i el diàleg i ha aconseguit fins i tot crear amb una càtedra de mediació policial que és única. Després de la reunió i a falta de traslladar l'acord de manera oficial, l'Ajuntament i l'IVASPE treballaran en la definició del conveni de col·laboració que ben lloc espera poder signar amb el president de la Generalitat en el marc del segon Congrés Iberoamericà de Mediació Policial que se celebrarà a Vila Real en el mes d'abril. També en l'àmbit de la formació, l'alcalde i el director general de l'Agència de Seguretat han acordat impulsar en la ciutat els cursos per als voluntaris de protecció civil a través d'un centre de formació comarcal. D'altra banda, l'alcalde i el director general de l'Agència de Seguretat i Resposta davant d'Emergències han acordat celebrar a Vila Real una jornada autonòmica de reflexió i debat entre alcaldes, penyistes i professionals de l'àmbit sanitari per a fer més segura la festa dels bous al carrer. L'alcalde ha volgut agrair a José María Ángel la seva visita i els acords aconseguits que suposen noves oportunitats per a la ciutat. Anem a veure què passa a la resta de poblacions de la comunitat valenciana. El col·lectiu del Naviu amb bona demanda i bon preu arriba a la comarca de la Ribera. Hem visitat les primeres plantacions a la zona i sembla que aquest cultiu podria consolidar-se com a alternativa al cítric i al caqui. A la comarca de la Ribera ja hi podem trobar els primers camps de naviu, una alternativa al cítric que ha arribat a les nostres terres i que es presenta com un cultiu amb infinitat de possibilitats. L'experiència ha funcionat molt bé a altres zones d'Espanya, com Huelva, i els agricultors pensen que a la comarca hi podria tindre un bon futur. És en Huelva on està plantant-se més quantitat d'aràndano, tant en el Rocío tant com en Cartalla, eh, són hm, poblacions que, que està allà pues, eh, bueno, estan donant-se compte de que n'hi ha que anar llevant taronxers i plantant, en aquest cas, l'arandano. El, el naviu és un cultiu amb bona demanda de mercat i preu que, a més a més, pot presumir de llarga campanya, fet que implica més jocs de treball. En aquesta explotació tenim eh, diverses varietats per poder estar des del mes de març fins al mes de novembre collint aràndanos i que creguem que pot oferir una solució al desempleo. Avui és el dia que n'hi ha un mercat emergent, un mercat que cada vegada demanda més aquest tipus de fruta en antioxidants, en moltes vitamines, té moltes propietats medicinals, fins del punt de que en la història recent, en Holanda, s'ha estat venent en farmàcies. L'explotació que avui visitem té una extensió de 8.000 metres quadrats i junt a altra que hi ha a la comarca representa la primera experiència de cultiu de naviu a la zona. Aquesta plantació té en aquests moments 8 mesos, de moment ha anat bé. és eh, costós l, l, la tradició, no? perquè estem acostumbrats al taronxer, a la tradició del taronxer, l'entenem, el vegem i sabem el que demana en quant a plagues, en quant a alimentació, en quant a tot. Resulta molt difícil aquest tipus de frutal, perquè no deixa de ser un frutal, però que es pareix també a un roser. No? Eso se fa com a molt dos metres d'altura, fa una producció d'uns 1.000-1.200 quilos i s'està fent pues, el quilo pues, sobre una mitja del millor de, de, 13, de 12-13 euros quilo. Estem parlant de 2.000 de les antigues pesetes per quilo. Tot i que és pronte per parlar de les perspectives de futur d'aquest cultiu a la Ribera, fins al moment el seu desenvolupament està sent positiu i al igual que el kiwi comença a prendre força com a alternativa al cítric. La Generalitat invertirà 100.000 euros per a rehabilitar les finques roges d'Alberic. El pla posat en marxa conjuntament per l'Ajuntament d'Alberic i la Generalitat té com a objectiu recuperar aquesta zona degradada i poder ajudar a les famílies que ho necessiten. Ens trobem a les finques roges d'Alberic, una zona del municipi que ha anat poc a poc degradant-se. Ara l'Ajuntament i la Generalitat de manera conjunta, van a desenvolupar un pla d'intervenció integral sostenible al barri per revitalitzar l'entorn. Entre les mesures que inclou el pla està la reparació de les vivendes i elements comuns, així com una sèrie d'inspeccions que permeten mantenir actualitzada la identificació dels ocupants dels immobles i les seues circumstàncies. Sempre hem tingut nosaltres aquesta tremenda preocupació perquè en els últims anys s'ha desvirtuat l'espírit d'eixes vivendes i s'ha degenerat tant l'estat de les vivendes com l'ambient que allà se té. Sempre han transmès a la Generalitat la nostra preocupació de tal que la Generalitat és la propietària i han de dir que afortunadament hui la directora general de, de la Entitat d'Infraestructures de la Generalitat sí que ha acollit ixa preocupació, ja han mantès una reunió, demà mateixa tornen a vindre al Beric, en la qual abordarem eh, un, un calendari per a este pla de xoc. A l'actualitat, el Beric compta amb un parc de vivendes socials superior al centenar, de les quals quasi 80 estan cedides en lloguer i 8 en caràcter de compra-venda. Altres 30 es troben deteriorades pel pas del temps i els actes vandàlics. La Generalitat invertirà en elles 100.000 euros per a rehabilitar-les. Para immediatament allotjar les famílies que més se'n necessiten i que constantment estan a sol·licitar-ho i, posteriorment, anem a actuar finca per finca per depurar cada una de les finques i ajudar a les persones que més ho necessiten, però també, per supost, a totes les persones que causen problemes o en la seva actitud no ajuden a la convivència per seguir i, si és necessari, eh, prendre mesures sobre elles. No, no, li tremarà, no li tremolarà el post ni a l'Ajuntament ni, en aquest cas, puc dir que a la Generalitat tampoc. Des de l'Ajuntament s'iniciarà una ronda de reunions amb els veïns de la zona per conèixer de primera mà quines són les seues necessitats reals i poder oferir-los facilitats a l'hora de fer front als pagaments. Com n'hi ha persones de tot tipus i la majoria de persones són persones que ho necessiten, persones que, bueno, degut a la situació econòmica que atravessem, pues, bueno, necessiten aquest tipus d'ajudes, però també tenen dret a viure en unes condicions que com cal, però això és la inquietud per part de l'Ajuntament i que sempre havíem transmet a l'Ajuntament a la Generalitat aquesta preocupació però he de reconèixer pues, que no havíem notat l'interès que avui en dia sí que ens mos ha mostrat i que nosaltres ha degut a l'interès, ens hem oferit per abanderar conjuntament en ells aquestes mesures. L'administració no pugui mirar cap a un altre costat i és un repte que teníem i que l'anem a abordar. Eh, faig a, faig a falta el que faig a falta, siga les mesures de conscienciació, mesures socials i, si és necessari, mesures policials se prendran a terme per a que les persones que visquen allí puguen viure allí exactament igual que es viu en qualsevol zona del nostre poble. L'entitat d'infraestructures de la Generalitat Valenciana té previst invertir al voltant de 7 milions d'euros en la millora de barris degradats en tot el territori autonòmic. Este dilluns, on Tinyent obri el termini de presentació de sol·licituds per a optar a una plaça de lloguer de vivenda als estudiants forasters. Si curses estudis universitaris al campus o un FP2 i ets menor de 35 anys, estudiar a un Tinyent té avantatges. Si tens menys de 35 anys, estudies al campus universitari d'Ontinyent o curses un FP2 a la capital de la Vall d'Albaida, ets foraster i no tens ingressos familiars elevats, pots optar a partir de dilluns a una de les nou places en lloguer disposades per l'Ajuntament a la casa rehabilitada pel Consistori. Al preu de 60 euros mensuals, incloses despeses de llum i d'aigua, els estudiants poden disfrutar d'un allotjament perfectament condicionat. En definitiva, em bàrbara. Espléndida, dado que creo que da un paso más al concepto de, de campus universitario en Ontinien. Eh, lo que acabo de ver con el señor alcalde y con parte de su equipo de gobierno, del Ayuntamiento de Ontinien, y creo que es una apuesta firme a, a ir convirtiendo poco a poco, si cabe, eh, el que Ontinien sea una ciudad universitaria. Les sol·licituds es presentaran a partir de dilluns i els estudiants tindran 15 dies per a formalitzar-les a l'Ajuntament. A partir d'aquest moment començarà el procés de selecció. El nostre objectiu és que transcorregut aquests 15 dies, amb la major celeritat possible, dur a terme el procés de selecció que ens permeta que la casa passi a ser ocupada per estudiants doncs, el més pront possible. El procés de selecció, que jo crec que això també és important, és simple i llenament de temps. Vull dir, el primer és el primer i l'últim és l'últim. Ja està, hi ha, 8, hi ha 9 places per les 9 primeres sol·licituds. En, en principi no hi ha més criteri de que, que ixe. A finals de febrer o principis de març està previst que els estudiants puguen ocupar la seva habitació, començant així una de les iniciatives pilot més interessants al món universitari de la ciutat d'Ontinyent, que es completarà en estiu amb la possibilitat de posar en marxa cursos intensius per a estudiants Erasmus o amb el lloguer de les habitacions a investigadors. Teniendo en cuenta uh, que nosotros, la Universidad de Valencia uh, y la Ciudad de Valencia, eh, es el primer centro de acogida de estudiantes Erasmus, entendemos que Ontinien en verano puede ser un, un, una ciudad muy atractiva para acoger estudiantes Erasmus si sabemos organizar algún tipo de curso intensivo, puede ser de lengua, de idioma. Puede ser de, relacionado con patrimonio cultural valenciano. Yo creo que también podría ser un, una, una línea muy interesante, paisaje, por ejemplo. Y pensaremos a ver si incluso para este verano llegamos a tiempo y organizar un curso intensivo para nuestros estudiantes. De tal manera que eh, ya tenemos el alojamiento asegurado. Eh, tiene una capa capacidad mínima de nueve estudiantes, pero que por lo que hemos visto aquí caben perfectamente una veintena, perfectamente, perfectamente. Encara que la casa té una cabuda inicial de 9 persones, incorporant lliteres es pot doblar la seva capacitat, una opció que s'estudiarà en un futur conforme al número de sol·licituds presentades. Anem ja a conèixer la informació de l'horatge. Per a este dimarts tindrem el cel poc nuvolós o pràcticament tot clar, sobretot de cara a la vesprada, pel que fa a les temperatures amb pocs canvis, localment baixant algun grau. El vent bufarà fluix variable. Fins ací l'informatiu d'avui, moltes gràcies per la seva atenció, molt bona nit i fins demà.